Vale, aquest temps era per descansar. I seguim... us explico els altres dos números. Vale, hem fet l'1, que era aplaudir, el 2, que era fer un salt, i el 3, que era tocar el terra i pujar. Llavors, ara afegeixo dos més, vale? Que és el 4 i el 5. El 4 consisteix en fer pessigolles al vostre germà, a la vostra mare, al vostre pare, a qui sigui, qui tingueu a casa, vale? I el número 5, quan jo digui el número 5, serà fer una abraçada a algú, al pare, a la mare, al germà, qui sigui. D'acord? Vinga, tornem a repassar. 1, palmada. 2, saltem. 3, toquem el terra i pugem. 4, pessigolles. I 5, fer una abraçada. Poso música i seguim. Vale. Veiem. A veure com veiem, nois, com vulgueu. Número 4. Que era número 4, fer pessigolles. Seguim ballant. Número, atentes, 5. I per acabar, número 2 i 4. Vinga, superbé. Molt bé. I per últim, tenim... Vale, posaré una cançó. Llavors, el que hem de fer és moure una part del cos, la que us digui, vale? Si jo dic, per exemple, movem el braç, significa que hem de ballar només amb el braç, vale? Com vulgueu. Si jo dic el cap, només podem moure el cap i ballar amb el cap, vale? Preparats, preparades? I... comencem. Comencem amb el braç. Seguim amb la mà. El que vulgueu. Seguim amb el cap. Seguim amb els ombros. El que vulgueu. Seguim amb un peu. A veure com movem el peu, drets, que no caiguem. Super, cadera. Movem la cadera. I tornem amb el braç. El que vulguem. Super.